coses molt menys. Jordi ha de saber que amb mi no es juga. He de dir-li-ho a Ampar, d'acord? D'acord. Hola. Hola. Què fas així? Estic treballant. No passa res si no ho feu massa llarg. Estic buscant a Elena. Elena? Estarà més ocupada que nosaltres. Per a què vols veure-la? Per a demanar-li perdó. Però tu no vas fer res. Sí, Héctor té raó. I a més, a quin se'n ve tot això ara? La policia ha detès a Nacho. I això? Elena l'ha denunciat. Me fa vergonya pensar que va ser un amic meu el que va voler abusar d'ella. Què passa? Que t'has convertit en un heroi romàntic o què? Digues el que vulguis, però aquesta xica no mereixia que Nacho la tractara així. És molt honrat de la teua part i molt valent, però no te pots fer responsable de les accions de Nacho. Però és que ells dos són molt bons amics. Ja no. Ja no, ni ara ni mai més. Rubén, i no creus que... que potser Nacho merezca una segona oportunitat? T'hauria agradat que li la donara si haguera abusat de tu? No ho havia pensat així. Jo sí. I me vaig posar negre. Només de pensar-te en mans d'un violador. Perdona. Mira, Elena ha fet el que devia. Denunciar algú que no l'ha deixada... actuar com una persona lliure. I no té qui la defensa, no ho compreneu? Crec que tots hem sigut un poc injustos amb ella. On la puc trobar? No sé, estarà per l'hotel. Bé, l'esperaré.